Després de molts mesos d'obres, avui comencen a funcionar 57 nous contenidors soterrats repartits pel passeig marítim de Palma. Aquest és el seu aspecte, ocupen poc espai, desprenen menys olors i són accessibles a persones amb mobilitat reduïda. Per ficar-hi els residus només cal triar la bústia adequada per dipositar rebuig, paper, vidre o envasos. El buidatge el du a terme una sola persona amb un camió equipat amb la tecnologia més avançada. Els nous contenidors també s'han instal·lat als voltants dels mercats municipals i eixos cívics, però encara no estan operatius. Amaia fa una crida als ciutadans perquè respectin els horaris per tirar les bosses de rebuig. La freqüència de recollida també serà alta i els controladors mediambientals d'Amaia vetllaran perquè no s'abandonin els trastos que a vegades veiem que s'abandonen de vora els contenedors de la nostra ciutat.